Avui, 3 de setembre de 2010, tenim el goig de presentar-vos el primer acte públic de Cardedeu per la Independència. Cardedeu per la Independència és un moviment ciutadà que va néixer fa vora una setmana, va néixer el 26 d'agost. El 27 ens vam organitzar ràpidament perquè vam veure que eren dates crucials de cara a l'electorat i vam fer un pas endavant de Cardedeu Decideix. És a dir, Cardedeu Decideix implicava que fèiem un pas pel dret de decidir. Nosaltres no demanàvem el vot per cap signe, és a dir, amb sí, no o en blanc. Cardedeu per la Independència és un pas endavant i som un grup de ciutadans que ens mobilitzem pel sí. L'acte va ser presentat per en Jordi Geronès i va ser moderat pel periodista mediàtic Vicent Sánchez. I hi va participar en Joan Canadell per Regrupament, l'Oriol Junqueras per Esquerra Republicana i l'Anarquia de Solidaritat per la Independència, en Marc Salles de l'ESCUP i en Carles Roca per Coalició per la Independència. L'acte estava estructurat en tres parts, on l'organització introduïa els temes que eren tractats pels participants individualment i en un debat obert posteriorment. La primera part del debat va derivar cap a la unitat o potser s'hauria de parlar de desunitat de l'independentisme a casa nostra. Indubtablement, la independència requerirà en algun moment o altre que hi hagi unitat. Però que amb la unitat no n'hi ha prou, que cal unitat però cal moltes altres coses. Bé, em sembla que unes eleccions al Parlament de Catalunya, d'un Parlament autonòmic en aquests moments, diguem-ne, mai són tan transcendents com habitualment pensem. Són un fet més, però no són un fet transcendent. Les raons exposades per aquesta fragmentació van ser diverses en funció de la formació. En tot cas, van intentar explicar-nos que la fragmentació actual d'opcions no penalitza l'independentisme. El que és una obvietat és que l'independentisme ha crescut a aquest país i que estem vivint una efervescència independentisme, independentista, o el que en podríem anomenar una primavera independentista. Que no hi ha cap partit polític parlamentari, diguem, del Parlament del Zoo de Barcelona, allà a la part de la Ciutadella, que tingui un programa independentista. Hi ha partits polítics amb independentistes, hi ha diputats independentistes, però no hi ha cap partit polític amb un programa, amb una estratègia, amb un full de ruta independentista. Això és greu i això s'hauria de solucionar. Com s'arriba a la independència o com i quan hem d'aconseguir-la va encetar la segona part, on les opcions majoritàries van anar en la línia d'una proclamació unilateral de la independència. Bé, en Carles Roca no es presenta a les eleccions. En Carles Roca està dins d'un partit que es presenta a les eleccions. I Coalició per la Independència és la coalició en la que estem. Actualment hi ha 4 opcions polítiques, hi ha cap a unes 7 o 8 plataformes, 2 o 3 sindicats, i entenem que hi ha possibilitats d'aconseguir la unitat total. Tan sols cal una cosa, decantar els protagonismes. Carles Roca té un peu a Cardedeu i té un peu al Maresme. Considero fill adoptiu de Cardedeu i, per tant, sempre ja estaria per Cardedeu. El darrer bloc tracta de com de cohesionada està la societat catalana davant de la independència. Aquí van aparèixer els primers aplaudiments, quan es va dir que l'expoli de l'estat espanyol a Catalunya era d'uns 60 milions d'euros diaris, que s'ha d'explicar el que es podia fer amb tots aquests diners. També es va parlar de que l'independentisme tirarà endavant per voluntat de la gent, però també per les circumstàncies. I es va insistir que mai com ara, en els darrers 300 anys, havien estat tan favorables per a l'independència. Probablement, aquest compartir objectius per part dels participants va treure dinamisme a l'acte, tot i que l'oratòria i claredat d'idees per part d'algun dels participants van permetre que les 2 hores fossin aclaridores i no es fessin pesades. Al final va haver-hi torn de preguntes entre el públic assistent i l'organització va convidar els ponents a un sopar on va continuar la tertúlia. I ja està. Després continuo.